la Salomé y la Guasila. Y os volem presentar el SATE, programa de la radio de la Escuela Lola Anglada. Los alumnos que participen son el curso de tercer, cuarto, cinqué y sisé. La clase de tercer se diu Satún. La clase de cuarto se diu Madusa. La clase de cinqué se diu Diable. La clase de sisé se diu Robot. Para nosotras son de l'aula univers. Exacta. Només ho faran els alumnes que venim a l'aula univers. Parlarem sobre notícies, un conte, una endivinatge, una felicitació de Nadal, informació sobre el sistema solar i moltes coses més. Preparats i preparades? Hola, sóc la Zoe i us explicaré una notícia sobre l'univers. Un meteorit de 50 metres passarà per la Terra. Si impacta contra el mar, podria causar un tsunami. Aquest meteorit és quasi com el meteorit va extingir a los dinosaures. Espero que les haya servido esta notícia. Adeu. Hola, em dic Luisana i explicaré el temps que farà aquesta setmana. Dilluns farà núvol, dimarts farà fred, dimecres pluja, dijous farà sol i núvol, divendres farà sol, dissabte farà tempesta i diumenge farà calor. No oblideu agafar la jaqueta i el paraigües. Adeu! Hola, em dic Maria José i us vull explicar una endivinalla. Va sempre de viatge, sense maleta ni bastó. I hi ha dies que sembla un formatge i altres un tall de meló. Sabeu què és? Hola, em dic Violeta i m'agradaria recomanar-vos una pel·li molt xula, que es diu Wall-E. Aquesta tracta del nostre món. Es va destruir i tots marxen a un nou planet. I en aquest món nou mengen molt i són molt ganduls. Per això envien robots al món anterior per buscar vida, com per exemple les plantes. I un dels robots que es diu igual. El final és molt inesperat. Gràcies per escoltar. Adeu. Hola, em diem Harsilat i Ali. Avui us explicarem coses que hem après sobre els planetes. Hem vist que hi ha 8 planetes que es deien Mercuri, Venus, la Terra, Mars, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú. El planeta més gran és Júpiter. També es cobert que hi ha 400.000 milions d'estrelles sistema solar. Són moltes, soy. Adeu! Hola, em dic Axel i sóc de 6è de primària i us recitaré un poema anomenat La Terra. El sol es pot ennubular eternament, podrà assecar-se en un instante. El mar es podrà trencar l'eix de la terra com un vidre feble. Espero que us hagi agradat. Adeu! El dia en Xavier i l'Arai. I avui recomanem una cançó que diu Lo Planeta. La cançó parla dels planetes, diu els noms dels planetes. I és fàcil per aprendre els seus noms. Abans que la Terra, després va mar i aquests són els intercanvis.
cançó, la cançó de l'espai, la cançó dels planetes, la cançó de l'espai, la cançó dels planetes. Le han agradado la canción porque es divertida y porque la letra es guay. ¿Os ha agradado la canción? Hola, em dic Saquil i us vull presentar la nostra aula Univers. A classe la gent conta i llibres per aprendre a llegir en català. També celebrem festes tradicionals. Aquest trimestre hem celebrat la castanyada. Vam cuinar panalet, que està molt bons. També ens hem presentat a un concurs de talent i hem ensenyat als nostres talents com màgia, vòlei, hem explicat, acudit, fent concurs de talent. Ens ho hem passat molt bé. Gràcies per escoltar-me. Hola, el meu nom és Arian. Us explicaré una conta que es diu La Peppa viatja a la lluna. La mestra de la Peppa Pig pregunta qui sap què és espai i comencen un projecte de medi per investigar espai. Després marxen a excursió a museu i pujant a un coet. Imaginen que estan a la lluna. I també ven una sala on hi ha moltes coses sobre l'univers i se passen molt bé. Adeu, espero que us hagi agradat. Hola, em dic Jennifer. Los vull felicitar per Nadal. I que passeu un bon Nadal con tu família. Adeu. Hola, sóc Man Vincent i fins aquí el nostre programa. Durant el Nadal primer podeu anar al parc a vostres amics, jugar a jocs de taula, menjar molts turons. Espero que vagi molt bé el Nadal.